dia més a Menorca ha tingut aquest ambient ben carregat, aquesta alteració marítima molt important i el vent de component nord que ha bufat amb molta intensitat encara en aquest sector de les illes. Per cert, a Menorca avui ha plovisquejat, no comparable al que vàrem tenir ahir, però han tingut un temps una miqueta advers en aquest sector de les illes i en vista d'aquesta setmana ja vol dir que en aquest sector no arribarà de fer net ni per la mà ni en el cel. En canvi, a Mallorca avui han gaudit de moltes estones de sol, sobretot el dematí. Sí que és vera que a mesura que ha passat el dia s'ha anat carregant d'aquests núvols alts i mitjans que en principi no han deixat precipitació. Un dia, com veus, que ha començat molt tranquil, però que en vistes a demà ja començarem a notar alguns canvis tot d'una. Ho repassarem a la previsió del temps. Molt bon vespre, deixem enrere aquest cap de setmana on el clar protagonista ha estat aquest vent de component nord i també l'alteració marítima. Però obrim una nova setmana i hem de començar a parlar de que no acabarà de fer net del tot, sinó més bé que aquest vent de component nord que ens ha acompanyat aquest cap de setmana ho seguirà estant la resta de la setmana, gran part de la setmana, i ho farà alguns dies amb certa intensitat. I també obrim la possibilitat d'un nou escenari diferent d'aquestes precipitacions que podríem afectar-nos, sobretot mitjans setmana, en vista a dimarts sí que podien començar a arribar de manera molt més clara i podien ser generals i una miqueta persistents, tot d'una ho veurem a la previsió. Però avui començarem amb les temperatures màximes perquè, com han tingut aquestes estones de sol avui, en el cas de les Pitiuses i també del ponent de Mallorca, doncs bé, les temperatures s'han enfilat i fins i tot hem arribat als 20 graus de temperatura a la Pitiusa Menor, a Formentera, a l'estació del Camerí, també temperatures bastant agradables a Eivissa de Bui, Sant Joan de Bui, Sant Antoni de Set. Hem de dir que aquestes temperatures són les que registra el termòmetre, però amb aquell vent de component nord que teníem a totes les illes, la sensació tèrmica ha estat una miqueta més acusada, però així tot ha fet bon estar. I també ho han notat el ponent i mitjón d'aquesta illa de Mallorca, de 8 graus a Andratx, de 9 a Palma, i a mesura que ens anaven cap al nord, fixeu-vos que les temperatures davallaven una miqueta, i en el cas de Menorca avui les temperatures no han fet molt llarg. Per cert, l'amplitud tèrmica de Menorca, la temperatura que s'enregistra, la màxima i la mínima, ha quedat entre 2-3 graus. Per tant, aquest vent de component nord ha fet mantenir quasi la temperatura molt uniforme en aquest sector. Repassam el clar protagonista que han tingut aquest cap de setmana. Hem actualitzat les dades i les dades ens diuen que aquestes ones d'alçada màxima, són dades de ports de l'Estat. Avui a Mahó són a les 6 del capvespre i ja a l'ona ja teníem 7 metres amb 80, mentre que avui a les 2 en teníem una ona de 9. Per tant, aquest vent ha afluixat una miqueta en aquest sector i també ho ha fet en el cas de la Dragonera, on també ha afluixat avui el vent de component nord i teníem aquesta altura d'ona màxima de 4 metres, mentre que avui de matí la teníem de 5. Per tant, a poc anem minvant el vent. I els caps de vent també destaquen àrees de muntanya, un clàssic, també la Serra del Fabio 106. També a Menorca s'ha deixat notar entre 90 i 95 km per hora. I en el cas de Formentera, ja vos dic que aquest vent que avui ha bufat amb menys intensitat i aquest és el cop màxim que s'han registrat a les estacions de totes les Pitiuses. Per tant, una situació que, en vista demà, encara el vent baixarà una miqueta l'intensitat, però no ho farà en el cas de Menorca. Abans d'entrar en matèria, anem a repassar les fotografies que ens heu fet arribar al correu electrònic i començarem des del Canadà amb aquest ambient, amb aquests núvols que han arribat avui i les conseqüències del temporal marítim. Fixeu-vos aquestes llacunes d'aigua salada que s'han quedat a les platges, àrees inundades amb aquests temerells al port de Pollença, destaquen aquesta potència de l'onatge i també el transport eòlic de l'Arena, que ha botat el passeig marítim i en condicions naturals s'hauria d'haver trobat amb el primer cor de donar, però en aquest cas no ho ha pogut fer. Des de Cala Morell, ambient molt grisenc amb aquesta mà molt moguda i fins i tot amb aquests tels de núvols alts i prims han tingut aquest halo solar, també l'han vist des d'Inca, en menor mesura, i la posta de sol d'avui, que realment ha estat un espectacle amb aquests núvols alts i mitjans des de Sóller, sol ben vermellant que el que teníem, sobretot en el cas de Mallorca i també a les Pitiuses. I acabarem el repàs amb aquestes darrers rajos de sol d'aquest diumenge ben ventós des de Binissalem.
si repassem les imatges del satèl·lit Metrosat, podem comprovar com avui estem encara immersos amb aquesta influència d'aquesta àrea de baixes pressions que, a poc, avui de matí teníem aquestes estones de sol, però a mesura que ha passat la jornada s'ha carregat una miqueta més. En el cas de Mallorca no ha deixat precipitació, però en el cas de les Pitiuses han arribat aquests tels de núvols alts i Menorca avui un dia més que han tingut el cel bastant carregat. O bon millor, el cas del mapa isobàric, i ja ens hem de fixar en el moviment d'aquesta borrasca anomenada Blas. Per demà migdia encara ens enviarà aquest vent de component nord que sobretot bufarà amb intensitat el cap vespre, i ens hem de fixar que a poc pareix que es vol desplaçar una miqueta més a prop de les illes, i la part activa d'aquesta borrasca, aquestes precipitacions, podria ser més efectiva d'allò que no han tingut aquestes darreres jornades, ja que la teníem una miqueta en fora i l'anticicló exercia una miqueta de bloqueig i no era possible que arribés aquestes precipitacions, però pareix que aquesta setmana sí que poden veure arribar a veure ploure i de vent de veres, especialment dimecres. I de moment, la previsió per demà, primer dia d'aquesta nova setmana, ja vos dèiem, ambient una miqueta semblant al que han tingut avui. Les Pitiuses veuran bastant el sol, se passejaran algun nigulet decoratiu, la temperatura es mantindria sense canvis o fins i tot podria pujar qualque grau més, però no farà molt més llarg d'allò que ha fet avui. I en el cas de Mallorca i Menorca sí que tenim aquesta possibilitat d'algunes precipitacions que seran localitzades, seran ruixats aïllats, que tindrem sobretot a la meitat nord de les illes. En el cas de Mallorca i també de Menorca, les temperatures sense gaires canvis, i una cosa positiva que demà el vent de component nord afluixa una miqueta sobretot a les Pitiuses i a la meitat sud de Mallorca, però ho seguirà fent amb intensitat, no tanta com ho va fer ahir el dissabte, i encara tindrem aquestes àrees de forta maró, sobretot en el cas del nord de Menorca i també el nord de Mallorca. I pel que fa a dimarts, doncs bé, aquí és un dia de transició, perquè pareix que començaríem a notar aquests efectes d'aquestes precipitacions, sobretot al migdia. Pensam que serà el moment en què aquestes precipitacions comencin a arribar i les notarem de vent de veres el cap vespre i el vespre de dimarts. Un altre factor que hem de comentar és aquest vent de nord que no ens deixa de banda i es tornarà a reforçar, i ho farà en cops bastant forts, sobretot al nord de les illes. Tornarà a bufar en cops entre els 80 i 90 km per hora i tornarà a alterar de bell nou la situació marítima. Per tant, ja vos deia que aquest vent de nord ha quedat per una sèrie de dies aquesta setmana. I per la part de previsió, doncs bé, com veiem el mapa isobàric, aquesta baixa pareix que ens vol visitar a poc i ens deixarà dimecres. Pareix que serà el dia més mogut en quant a precipitacions, també seran més generals i sobretot persistents, i tindrien continuïtat també en vista a dijous. Com veus, el vent de component nord ens acompanyarà tota la setmana, les temperatures sense gaires canvis, i dijous sí que és veritat que hi ha possibilitat de precipitació, no tanta com dimecres, però divendres pareix que es voldria tornar a reactivar aquesta situació, una situació que haurem d'anar seguint. Vos recomanant que seguiu les previsions d'aquesta setmana, i nosaltres de moment no tenim més temps per avui, així que ho deixem aquí, i vos desitjant que passeu una bona setmana i molt bona nit.